El Servei de Microscòpia Electrònica va néixer el 15 de setembre de 1975, sota la direcció del doctor Rafael González i amb la incorporació del tècnic Francesc Boïls, que van ser les figures claus d'aquell primer període. El primer equip instal·lat va ser un microscopi electrònic de transmissió, concretament el TEM Hitachi AQ12A, de 125 kV. Entre el setembre de 1975 i el febrer de 1976 es va dur a terme tot el procés d'instal·lació, formació i les proves de funcionament necessàries fins que, finalment, al febrer de 1976, el servei va obrir les portes als primers usuaris. A partir d'aquí, el servei va començar a créixer, tant en activitat com en estructura interna. Després de l'etapa fundacional, la direcció del servei va passar a mans del doctor Carlos López, que en va liderar la consolidació durant els primers anys de funcionament. Poc després, l'any 1979, s'hi va incorporar un segon tècnic, Onofre Castell, ampliant la capacitat operativa del servei. El 1982, sota la direcció del doctor Enric Querol i posteriorment el doctor Gabriel Palacios, es va instal·lar el primer microscopi electrònic de rastreig de la universitat, un CEMISI Super 3A, que va permetre les primeres observacions topogràfiques per electrons secundaris a través de carrets fotogràfics. L'any 1986 marca un punt d'inflexió al servei, amb 3 fets destacats. En primer lloc, gràcies a una convocatòria d'infraestructures del Ministeri, el servei experimenta una renovació tecnològica molt significativa, que permet incorporar 3 nous equips, un CEM, un TEM i un ultramicròtom. El nou CEM Hitachi S570 va substituir l'ISI Super 3A, i aquesta substitució no va ser casual. En aquella època, la captura d'imatges encara es feia amb rodet fotogràfic, de manera que no es podia saber si una foto havia sortit bé o malament fins al moment del revelat. L'equip ISI Super 3A tenia un comportament molt irregular, i per això l'arribada del nou CEM va suposar una millora decisiva tant en fiabilitat com en qualitat d'imatge. Pel que fa al TEM Hitachi H7000, aviat es convertí no només en un equip essencial pel nostre servei, sinó en un referent pel mateix servei tècnic d'Hitachi, ja que era el TEM que generava més fotografies de tot l'estat. En aquella època, les imatges només existien en plaques fotogràfiques i el ritme de treball era tan alt que el nostre servei va esdevenir l'únic lloc d'Espanya on Kodak venia les plaques directament. El tercer equipament obtingut per la convocatòria va ser l'ultramicròtom Richter, que va permetre un salt qualitatiu important en la preparació de mostres per microscòpia electrònica. Aquesta ampliació tecnològica va anar acompanyada d'un segon canvi important, el trasllat del servei a la ubicació actual, a la C2-193, un espai que permetria una distribució més òptima dels equips i una millor adequació de les instal·lacions. Finalment, el tercer fet rellevant va ser la definició d'un nou model de direcció, que separava les responsabilitats científica i tècnica. La direcció científica fou assumida per la doctora Montse Ponsà, mentre que la direcció tècnica quedava en mans de l'Onofre Castell, que mantingué aquesta responsabilitat fins al 2015. També, aquell mateix any, coincidint amb el 10è aniversari del servei, es va celebrar el simposi 10 anys de microscòpia electrònica a la Universitat Autònoma de Barcelona. En els anys següents, el servei va continuar expandint-se també en l'àmbit personal. L'any 1987 s'incorporà l'Anna Soler com a responsable de l'administració del servei i el 1990 l'arribada de la Paqui Cardoso com a tècnica especialista va donar un impuls decisiu a l'àmbit de preparació de mostres per microscòpia electrònica. Entrem a l'any 1996. Sota la direcció de la doctora Francesca Vidal, s'incorporen 2 equips que ampliarien les capacitats tecnològiques disponibles. D'una banda, s'instal·là un CEM Geol JSM 6300
que es convertiria en el primer microscopi electrònic de rastreig equipat amb un sistema DDX, una tècnica analítica semiquantitativa que permet obtenir informació elemental de la mostra. D'altra banda, s'incorporà també el primer microscopi confocal de la universitat, un Leica Leitch TCS4D. La introducció d'aquest equip va representar l'entrada de la UAB en el camp de la microscòpia òptica avançada, oferint per primera vegada la possibilitat d'obtenir reconstruccions tridimensionals d'alta resolució mitjançant fluorescència. L'ampliació d'equipament tant en microscòpia electrònica com òptica va portar el 2001 a un canvi d'identitat del servei, de manera que per reflectir aquesta ampliació tecnològica i científica, el servei de microscòpia electrònica passà a anomenar-se oficialment Servei de Microscòpia. Durant els propers 9 anys i amb la incorporació de la doctora Dolors Baró com a directora científica, el Servei de Microscòpia inicia una etapa d'expansió tecnològica sense precedents, marcada per l'arribada de nous equips que transformen radicalment les seves capacitats. Aquesta renovació tecnològica va anar acompanyada de la incorporació de personal altament especialitzat, que va contribuir a consolidar i potenciar aquest creixement. En l'àmbit de la microscòpia òptica, en aquesta etapa s'incorporen 3 microscopis confocals espectrals que permeten treballar amb tècniques com els estudis in vivo, la generació de mosaics automàtics, l'adquisició d'imatges a alta velocitat, la microscòpia multifotó i la microscòpia de fluorescència de reflexió interna total o TIRF. Paral·lelament, en microscòpia electrònica de transmissió s'incorporen 2 temps que permetran tant l'observació de mostres en camp clar com les tincions negatives i el microanàlisi elemental. En un moment en què la recerca en ciències de materials, nanotecnologia i biologia estructural avança ràpidament, la UAB aposta per un equip que suposa una autèntica revolució tecnològica, permetent imatges d'alta resolució, difracció d'electrons i l'observació de mostres criogèniques. En microscòpia electrònica de rastreig s'incorporen també 2 SEMs que permeten l'obtenció d'imatges per electrons secundaris, electrons retrodispersats i el microanàlisi de mostres. Finalment, es completa aquesta etapa amb la incorporació del perfilòmetre òptic Leica DCM3D, que permet realitzar estudis de superfície a escala nanomètrica. La incorporació d'aquest conjunt d'equipaments d'última generació va tenir un impacte directe en la projecció del servei. En aquesta etapa es van organitzar diversos cursos de formació, com per exemple el curso Leica para el nuevo técnico especialista en microscopía confocal espectral, iniciat el 2006 i impartit durant més d'una dècada. Les 26 edicions d'aquest curs consolidaren el Servei de Microscòpia de la UAB com un centre de referència estatal en la formació de nous tècnics especialistes en microscòpia confocal. També es van organitzar diverses jornades de treball per mostrar les capacitats tècniques dels nous instruments i donar suport a la comunitat investigadora, com per exemple, el 2011 es va organitzar el workshop Últimes novedades en microscopia electrònica. A partir del 2017 va ser l'adjunta al Vicerrectorat d'Innovació, Transferència i Emprenedoria, la doctora Carme Nogués, qui va assumir la coordinació dels serveis científico-tècnics, fet que va permetre garantir la continuïtat del servei de microscòpia, preservant-ne l'excel·lència i mantenint-lo alineat amb les línies estratègiques de recerca i innovació de la universitat. En aquesta etapa es produí un altre canvi organitzatiu important. La figura de la direcció científica desaparegué i el servei passà a comptar únicament amb la direcció tècnica, responsabilitat que vaig assumir l'any 2017 i que mantinc fins a l'actualitat. En aquest nou context, el servei continua ampliant les seves capacitats tecnològiques. L'any 2021
s'incorporà el confocal Zeiss LSM 980, equipat amb detector Iriscan 2 i mòdul Pico Quant, que permet introduir tècniques de superresolució i estudis moleculars avançats. L'any 2024, sota la direcció de la cap de la Unitat de Gestió dels Serveis Científico-Tècnics, la doctora María Ángeles Benítez, es produïa un altre pas decisiu: la fusió de dues unitats tecnològiques donant lloc a l'actual Servei de Microscòpia i Difracció de Raigs X. Aquesta fusió, motivada per la jubilació del director tècnic del Servei de Difracció de Raigs X, responia a la necessitat natural d'unificar coneixement i suport tècnic especialitzat, creant una unitat tecnològica molt més potent, coherent i transversal. El Servei de Difracció de Raigs X s'havia creat l'any 1990 sota la direcció del doctor Joan Francesc Piniella, que en va liderar l'etapa inicial fins al seu cessament. El 1992 s'incorporà el doctor Ángel Álvarez, que assumí la figura de tècnic i posteriorment de director tècnic fins a la seva jubilació. Per completar aquesta etapa de renovació tecnològica, l'any 2025, gràcies a una convocatòria d'infraestructura del Ministeri, vam incorporar una nova plataforma de microscòpia òptica automatitzada, que consta d'un escàner de portaobjectes Evident Slide View UBS 200 i un sistema de cribatge del contingut Xplore iX85. Dins d'aquesta mateixa convocatòria també s'ha concedit un difractòmetre multipropòsit amb microfon, previst d'arribar entre abril i maig de 2026. Finalment, m'agradaria destacar un aspecte essencial en aquesta celebració de 50 anys: les persones. El Servei de Microscòpia i l'actual Servei de Microscòpia i Difracció de Raigs X no existiria sense la dedicació, el compromís i l'expertesa de tot el personal que hi ha treballat al llarg d'aquests 50 anys. M'agradaria donar les gràcies a tot el personal tècnic, en especial a l'equip actual, la Paqui, el Martí, l'Helena, l'Ignasi, la Cristina, la Mariana i la Meritxell, a tot el personal en formació que ha passat pel servei durant aquests anys, el personal administratiu, equips directius, que tots, amb el seu esforç diari, han construït un servei sòlid, excel·lent i reconegut. Sense tots ells i elles, avui no seríem aquí. Així que moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest recorregut i continuem treballant amb la mateixa vocació de servei, compromís i excel·lència que ens ha portat fins aquí.